En aquesta pràctica de Packet Tracer farem una xarxa virtual sobre un switch que suporta 3 xarxes d'ordinadors, cadascuna de les quals representada per un sol equip, per no complicar massa l'existència. A la boca 1 hem col·locat un equip amb aquesta configuració que ja està configurat de bon de bé. Recordem que aquests rètols que posam no serveixen més que per donar informació fàcilment apreciable en el que ho veu. Per tant, per fer via, perquè això no suposa cap dificultat per ningú que hagi arribat aquí, aquest equip és el 192.168.30.101 i sortirà cap al router 192.168.30.1, que és aquest d'aquí i que també està configurat. Aquest és l'equip que representa una segona xarxa i aquest és l'equip que representa una tercera xarxa. En aquests moments, tots 3 equips estan connectats a la mateixa xarxa i es poden comunicar d'un a l'altre. Provem-ho, abans de res, d'aquí cap aquí. Va bé? I el router, per exemple, d'aquí a aquí, tot funciona. Tothom es pot comunicar uns amb els altres i es pot comunicar amb el router. Han representat les boques a les quals cadascuna d'ells, d'aquests equips, estan connectats en el switch perquè tindran un paper, aquestes boques, important amb el que farem a continuació. El primer equip, que representarà una subxarxa quan arribi el moment, és, suposem, el taller, el segon, l'oficina, i el tercer és el cap de tots els negocis que dirigeix l'assumpte. En un cert moment es detecta, per exemple, que la gent del taller, que té els seus propis programes i treballa amb l'ordinador per el que necessiten, accedeixen excessivament en el router, és a dir, surten massa internet, es passegen massa. I el director passa pena que podria ser que aquest equip estigui perdent el temps o que algú tingui juguera i intenti arribar en els equips de les altres unitats del negoci. Per evitar això, decideix avisar el tècnic en informàtica del centre, de l'empresa, i dir-li que aïlli aquesta gent en una subxarxa separada, una xarxa virtual, de tal manera que, encara que tingui el mateix esquema de direccions IP que els altres, no pugui accedir a res més que no siguin els seus propis programes, que per la feina de l'empresa és suficient. Això es farà des del switch, utilitzant el llenguatge de comandes de Cisco. Les comandes que utilitzarem estan totes resumides aquí de dins, en aquest requadre, d'on poden ser copiades si interessa repetir aquesta feina en directe en l'ordinador. Anem al switch. Entrem aquí, a CLI, la pestanya CLI, que és la pestanya del llenguatge particular de Cisco. Sortirem de la línia de comandes on estàvem, perquè jo havia començat a fer pràctica amb això, i la primera ordre que s'ha de donar és l'ordre de permetre l'entrada i el treball d'un supervisor que actuarà sobre el que vulgui. Això es fa amb l'instrucció enable. No, així no. Enable, així. Aquesta és una de les primeres que hem posat aquí. Ara, podem, com que hem entrat com a supervisors i no hi ha contrasenya de dades, això també s'ha de dir, podem donar qualsevol ordre que vulguem. Comencem per mirar com està en la xarxa virtual. Show VLAN, està aquí dalt relacionada. I mos diu, en el switch, els ports de SU en els 24 estan tots assignats a la VLAN, a la xarxa virtual número 1, que és la xarxa virtual que per defecte du implementat un switch. A més d'això, hi ha altres 4 xarxes virtuals, 1002, 3, 4 i 5, que també estan definides, però que no utilitzarem per res, perquè de fet estan definides per compatibilitat en sistemes antics de xarxes virtuals. Per exemple, Token Ring, que és un sistema aquest d'aquí, un sistema d'IBM de pas de testimoni que avui dia s'utilitza poc, o gens, descomptant aquí que ja d'aquí s'ha muntada i no hagin hagut d'actualitzar-les. Bueno, anem a crear una xarxa nova. En aquesta xarxa, subxarxa nova, inclourem aquest equip, només aquest, i el fet d'estar dins aquesta xarxa separada dels altres farà que no tingui accés a res que no sigui el seu propi equip. Aquesta xarxa la posarem de moment només sobre la boca 1, que és la boca a la qual està connectada el taller del switch. Comencem. Recordem que hem entrat com a administradors i ara avisam que volem configurar el switch. La instrucció és aquesta, configura terminal, i ara espera instruccions i li deim, fes una xarxa que serà el número 50, VLAN 50, és instrucció. Per comunitat nostra li donem un nom, per
per donar un nom, la instrucció era ben senzilla, name, taller. Ara, quan això estigui fet, tindrem la VLAN 50, que tindrà per nom taller, i acabam la configuració amb la paraula end. Bueno, vol dir que està configurat. Llavors, si veiem qualque cosa nova, posem un altre pic show VLAN. Ha comparegut una xarxa nova, que es diu 50, té per nom taller. Bé, té l'identificador 50 i té per nom taller. Està activa, però no té cap boca assignada. És a dir, no hi ha cap boca que treballi en aquesta VLAN 50. El que farem a continuació serà tornar a entrar en el mode de configuració i definir que la boca 1 està dins la VLAN 50. Anem-hi. Les instruccions que es donen en aquesta línia, ara començarem amb configure terminal, es poden donar en un mode abreujat. Això se podria escriure com a conf, espai term, picant la tecla de tabulador a continuació. Però per més senzillesa, escriurem les instruccions senceres perquè quedi ben documentat el que estan fent. Ara li dèiem que volem treballar en la boca número 1 del switch. Això es fa en la instrucció interface, la boca fast ethernet, perquè realment ho és una boca fast ethernet. 0, boca número 1. Està preparat per rebre instruccions i li dèiem switch port mode access. Això vol dir aquesta boca serveix per transmetre dades pràcticament, perquè hi hauria una altra possibilitat que seria utilitzar aquesta boca per apilar un parell de switches i fer-hi transitar a través d'ella distintes subxarxes, els paquets de distintes subxarxes. Això és la instrucció tanc. En aquesta pràctica no ho utilitzarem per res, és a dir, que l'avisam que en aquesta boca s'hi connectaran equips, senzillament, per dir-ho així. I en segon lloc li dèiem, en aquesta boca, switch port access, entrarà la VLAN 50 i no la VLAN 1, que era la que hi havia per omissió. És a dir, li acabem de dir, quan pitgem intro, que aquesta boca només donarà servei a la xarxa virtual número 50, que és la d'Esteller, i deixarà de donar servei a la xarxa virtual número 1, que és la que hi havia per omissió i donava servei a tots els altres equips. A partir d'aquest moment, el port número 1 queda separat de tots els altres. Està fet. Acabam. End. I ara tornem-li a demanar show VLAN. Tenim el mateix que teníem abans, però a la VLAN 50 se li ha afegit, se li ha assignat el port número 1, aquí ho diu. Això vol dir que a partir d'ara la boca número 1 ha deixat d'estar relacionada amb les altres boques i també amb la boca del switch, del router, com és lògic, i només serveix en aquest ordinador que té. Ara que ha acabat de reconfigurar-se, ha acabat aquesta intermitència de color salmó en aquesta boca, però si podem enviar informació d'aquí cap aquí, per exemple, i des d'aquesta pantalla en el router. Comencem. D'aquí cap aquí. No va, podem tornar a intentar. No va. I aquesta gent que aparentment abusaven de l'accés a internet poden seguir-ne abusant. Doncs no, encara que insistim, no poden, estan en una xarxa separada i no tenen accés en el router. Amb això acabem aquesta pràctica.